Hola, bon dia. Avui veurem una sèrie d'errades típiques del valencià. El primer dels casos que veurem és la diferència entre per què junt i per què separat. Per què junt s'utilitza en tres casos. El primer és com a resposta a una pregunta. Per què ho has fet? Doncs perquè he volgut, junt. El segon dels casos indica finalitat. He vingut perquè volia explicar-vos aquestes coses. Recordem que en aquest cas seria incorrecte utilitzar per a què, que es considera col·loquial. I el tercer dels casos és l'ús de per què junt com a sinònim de raó. Vull saber el per què de la teua actitud. Aniria junt i precedit d'un article. El per què, els per què. Aleshores, jo vull saber la raó, el per què. I això són els tres casos d'ús de per què junt. Respecte dels usos de per què separat, també són tres. El primer són les preguntes directes, que apareixen amb signe d'interrogació. Per què han buidat la piscina? El segon dels casos són les preguntes indirectes, en què també preguntem alguna cosa, però no apareix el signe d'interrogació. Vull saber per què ha passat això. Em pregunte per què han buidat la piscina. I el tercer dels casos el constitueixen la preposició per seguida de què. En este cas, el què pot substituir-se per la forma el qual, la qual. Per exemple, el motiu pel qual separat. I estos són els tres casos. Parlarem ara de l'ús de dues partícules negatives, encara que també es poden utilitzar en contextos interrogatius i altres, com són gens i res. El seu ús és diferent. Gens s'utilitza per a elements no comptables, com ara sucre, farina, i segueix la gradació molt, poc, gens. En aquests contextos podem dir no queda farina, ni molta, ni poca, ni gens. Per contra, la paraula res s'utilitza per a elements comptables i es pot substituir per l'expressió cap cosa. Has dit alguna cosa? No. No he dit res. Aleshores, esta és la diferència entre un i altre. Parlarem ara de l'ús de preposicions davant d'infinitius, concretament de les preposicions exigides per els anomenats verbs de règim, que són verbs que necessiten el complement però introduït per una preposició, com per exemple confiar en, dependre de, parlar de, conformar-se amb. Ixa és la construcció. Ara bé, davant d'infinitiu no podem utilitzar totes les preposicions, sinó que hem d'utilitzar només la preposició a o la preposició de. Per exemple, confie a haver acabat el deure, depèn de la situació, i hem de pensar també que s'apostrofarà davant d'infinitiu que comença per vocal. I bé, només recordem preposicions a o de, siga la preposició que siga. Veurem ara l'ús d'infinitiu amb article davant. Així hem de ser clars. Un infinitiu, com a forma verbal, no pot dur mai un article davant. No podem utilitzar expressions com ara l'actuar així durà conseqüències, o l'intentar fer aquests exercicis et serà positiu. No, són incorrectes. Ara bé, si aquest primitiu infinitiu ha sigut substantivitzat i ha passat a ser un objecte del món i per tant que es pot percebre pels sentits i que es pot buscar al diccionari i apareix com a substantiu, aleshores sí. El menjar, el sopar, però és que jo un menjar el puc veure, no és el mateix que l'intentar. El poder efectivament és una cosa del món,
Ara, l'intentar, l'actuar, no. Quina diferència hi ha? Doncs que jo busco un diccionari i apareix com a nom, siga el que siga primàriament, o aparega com a verb. I això és la diferència entre poder usar o no l'article. Parlem ara de les conjuncions valencianes i la conjunció o. Aquestes conjuncions només tenen una forma, i, o, i no poden canviar comence la paraula següent per la vocal que comence. En castellà diem geografia e història, però en valencià l'única forma és i. Geografia i història. El mateix per a la conjunció o. Dona o home, que siga. Per tant, són incorrectes aquests canvis, que són típics del castellà. I per fi parlem ara de 3 expressions que no són pròpies valencianes i que no estan ben utilitzades. És habitual sentir que la gent diu poc a poc. No, l'expressió correcta és a poc a poc. El mateix hem de dir l'expressió a de més, tampoc és valenciana, a més. I per a referir-se a altres persones no podem utilitzar els de més, hem de dir els altres, les altres persones. Per tant, evitem aquestes 3 expressions. Poc a poc, a de més, els de més. No són valencianes. Bé, i espero que us hagi agradat este nou vídeo. Aviat farem més vídeos amb aquest tipus de dubtes. Gràcies per la vostra atenció. Fins ara.